sí que és cert, o sigui, allò que diuen que el valencià no és útil, hacia el País Valencià està molt aquest discurs, no? I jo crec que no és cert perquè, per exemple, jo crec que jo personalment sóc un cas en el que a mi el valencià m'ha obert moltes portes, perquè sí que és cert que jo no guanyo diners, no?, fent els vídeos ni amb el canal de YouTube, però a mi el canal de YouTube, primer, m'ha permès tindre una imatge pública i segon, m'ha permès, és a dir, jo ara mateix estic treballant, o sigui, és a dir, guanyant-me la vida en l'àmbit del sector del llibre valencià. Per tant, a mi sí que m'ha obert portes el fet de parlar de llibres en valencià en internet. I jo crec que ajuda el fet que hi hagi creadors de contingut en internet, sent joves, no? És a dir, que tinguin les mateixes narratives que la gent jove d'eixes xarxes socials, ajuden dues coses. Primer, tant en el foment de la lectura, perquè sempre vas a tractar temes i sempre vas a parlar d'una manera que vas a connectar més que pot ser si t'ho diguera un periodista d'un mitjà tradicional, d'un periòdic, això és així, com també en l'ús de la llengua, no? O sigui, sí que hi ha molt este debat de si la llengua ha de... És a dir, si hi ha una forma estàndard de gastar el català o si podem adaptar-la. I per a mi, per exemple, el fet que hi hagi influencers en Instagram que parlen en català però que gasten, igual que en altres llengües, que gasten abreviatures, que gasten coses que potser no són normatives, és cert, però que en Instagram funcionen perquè es parla així en Instagram, no? Aleshores, per a mi, el fet que s'adapte també la llengua a aquests formats és superimportant per a la supervivència de la llengua, no? Ara cada cop estan sortint més. Sí, sí. O sigui, quan jo vaig començar farà un any, jo en coneixia a tres, així actius, i ara crec que n'hi ha així que facin coses gairebé 10. Sí, sí, sí. O sigui que... Sí, sí. I a més per Twitter sempre hi ha algú que diu bueno, potser em faig booktuber, i és com sí, sí. O sigui, amigues meves que això que són lectores però que potser llegeixen un llibre al trimestre o una cosa així, els anima molt com veure com algú que sigui parlant constantment de llibres. Vull dir, quan tu no tens a ningú que et parli de llibres, no llegeixes. Si tu segueixes contingut o tens amigues que et parlin constantment d'unes lectures, doncs al final t'acabes animant. I jo crec que això també serveix molt per aquella gent que sí que és una mica lectora però que li costa més, doncs apropar-se més a la lectura.